Descobrint Collserola, amb Sergi Garcia i Per Andreu Geriot. Hola, Sergi. Bon dia, Per Andreu. Avui som sota cobert. Som en un espai amb molt d'encant que trobem just al mig de Collserola, a prop de les Planes, no? A tocar a les Planes, a tocar a l'estació de ferrocarrils. És el segon capítol que gravem a cobert. Potser en caurà algun més, ja ho veurem. I avui estem en un edifici que, a part d'encant, té molta història i intentarem descobrir-hi una miqueta. Som al Centre Cívic L'Elèctric i ens acompanya la Núria Aguadé, que és la seva directora. Núria, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i molt bon dia. Parlem de l'Elèctric, perquè ara diem que és un centre cívic, però no sempre ha estat un centre cívic, oi? Doncs no, l'origen d'aquest edifici en el 1912-1918 era d'un restaurant, és Restaurante El Eléctrico. Bueno, Restaurante Eléctrico. Va passar de restaurant a hotel, però la història comença l'any 1912, quan Pearson, amb la construcció de les vies del tren, dels ferrocarrils que arribaven fins a les Planes, va pensar que seria una bona idea construir un edifici per donar una mica de volada també a la seva empresa, que era una empresa energètica, no?, d'electricitat. Per això arribava també fins aquí a l'electricitat amb els ferrocarrils. Llavors ell va dir, què fem? Doncs posarem un restaurante amb les cuines elèctriques, que aquesta era la diferència amb la resta de les cuines de llavors, que eren la típica cuina econòmica, per tant generadora de fums, que són les que estaven a ciutat, i aquí la idea era fer unes cuines elèctriques que no generessin fum, de manera que l'aire seguia sent un bon aire, no?, per venir a passar tot el dia. Frederick Pearson va construir el 1912 l'edifici i no va ser fins al 1918 que es va inaugurar. La inauguració com a restaurant i més endavant com a hotel. Tot això va durar fins als anys 30, més o menys. A l'hotel als anys 30 crec que ja es va abandonar i com a restaurant ha anat continuant fins als anys 70. I a partir dels 70, com a edifici, es va quedar tancat. Als anys 80 això va ser seu de la Guàrdia Urbana, crec que també va haver un CAP, però no estic segura. La seu de la Guàrdia Urbana segur, perquè tenim imatges gràfiques que ho constaten. I a partir dels anys 80, amb la marxa de la Guàrdia Urbana que van anar a ciutat, es va quedar com tancat. I llavors sí que a partir dels 80 va haver un moviment veïnal per recuperar el que era aquest edifici com a espai veïnal. I aquí és on comença la lluita veïnal. Van aconseguir que fos un equipament cívic i des de llavors fins ara, són 40 anys de història, que ha sigut un punt de trobada bastant important per la gent del barri, perquè les Planes és un territori molt dispers. Ja ho veieu que li creua una via, li creua una riera, li creua una carretera, creua l'AP7 i, per tant, són com masos, no? Per això molt sovint aquí els barris es diuen Mas Guimbau, Mas Sauró, perquè estan construïts al voltant del que eren les antigues masies. I bé, aquest seria el barri de Mas Guimbau, Can Castellví, i aquest és l'edifici, el centre cívic neuràlgic, on tot el moviment veïnal hi té cabuda, no?, aquí. La Núria ens ha explicat la història de l'edifici i, de fons, hi ha una banda sonora que us acompanya, no?, que és els trens que passen constantment. Us heu acostumat, no? Jo ja no el sento. O sigui, la gent que veniu aquí per primera vegada sí, però ni la gent que hi viu ni nosaltres que hi treballem l'incorpores al teu dia a dia. Igual que si visquessis al mig de l'Eixample, al carrer Urgell, també ho faries, no?, incorporar tots aquests sons. Però sí, és ben especial tenir un tren cada 5 minuts. Núria, al principi de tot ens has comentat que era una cuina amb electricitat. Per aquella època, què suposava que no fos la cuina tradicional que dèiem, sinó que fos una cuina d'electricitat? Què passava aleshores aquí?
Doncs que fos un avanç modern extrem, no? O sigui, estàvem parlant que les ciutats no estaven il·luminades, no? Que arribi l'electricitat fins aquí i que, a més sigui una cuina, doncs era una modernitat que s'havia de venir a veure, no? Llavors, la gent que havia de venir a veure, estem parlant de burgesia catalana, òbviament, que es podien pagar el bitllet, es podien pagar el menú fins aquí i podien passar tot un dia fora d'aquell ambient de Barcelona on doncs, l'acumulació dels fums, no? Dels cotxes o del que fos de les cuines no econòmiques, o sigui, de les cuines de carbó o el que sigui, venien a passar el dia a les Planes. Que si us fixeu, o sigui, el nom de les Planes, justament quan heu vingut, de Planes ja no n'hi ha, però a principis de segle sí que tot això era una esplanada, no? Llavors, ells venien aquí per anar a passar el dia en els berenadors, bàsicament, no? I aquesta tradició al final s'ha anat mantenint fins ara fa ben poc. El juliol del 21 van tirar a terra l'últim berenador que quedava, que era el del Pichurri, no? Doncs la idea era aquesta, per anar a passar el dia, la gent burgesa pujava amb el tren, venien fins aquí, venien al restaurant, es quedaven a dinar, llavors venien a passar el dia a les Planes Park. Les Planes Park era un parc d'atraccions, per llavors només hi havia 3, el parc d'atraccions al Tibidabo, el de la Ciutadella, que n'hi havia un altre, i el d'aquí. Llavors aquí ens vam quedar molt sorpreses de veure que hi havia doncs, un Planes Park, no? I que tenia uns cavallets, bueno, lo típic. De tot allò doncs, queda imatge gràfica bastanta. La veritat és que m'he quedat molt sorpresa perquè hi ha molta cosa. També relacionat amb el que és, no? O sigui, si puges aquí amb gent rica, doncs també pugen càmeres, no? I clar, és normal. Potser hi ha altres coses que són més importants i no han tingut la possibilitat de fotografiar-se, no? Aquí estem parlant doncs, que hi havia gent amb moltes possibilitats. Llavors, bueno, venien a passar el dia, teníem el restaurant aquest, com a l'Elèctric. Estava també Can Rectoret, que va ser el primer restaurant que es podia fer menjar per emportar. I a l'altra banda del riu, que és on estava el Planes Park, estava també Can Serra i el Versailles. I aquest també tenim alguna fotografia per allà perduda. Però elèctric només aquest? O elèctric aquest, no, els altres dos ho desconec, però elèctric aquest, només aquest. info@descobrimcoixarola.cat. Diuen les llengües veïnals que aquí es va acabar el restaurant quan es va morir el cuiner. Van trobar el cuiner mort i a partir d'aquí tot fue mal, no? Llavors es va acabar tancant el restaurant. Això sona a crims, no? Una mica. Haurem de posar llum a la foscor. Exacte, haurem de posar llum a la foscor si voleu i a partir d'aquí, saltant la distància dels 40 anys d'equipament, aquest fil a nosaltres ens ha servit també per celebrar amb els joves el túnel del terror. Sempre és al voltant del cuiner mort que en el seu moment bueno, pues encara circula, no? Pel centre i de tant en tant, només pel dia de Tots Sants, aquesta persona ressuscita i ens fa sustos en el túnel del terror, saps? Però allà es queda. Diuen les males llengües que va ser un assassinat, però sí, no se sap gaire cosa més. Caram, escolta'm, ens ha encuriosit molt això, eh? Això sí que no ens ho esperàvem, no, gens ni mica. L'estructura que estem veient, ens pots descriure una mica l'espai? Núria, com és? Per qui ens estigui escoltant i no hagi vingut mai, com ens l'hem d'imaginar, aquest centre cívic? Doncs mira, construcció típica modernista, d'una única planta, amb els sostres molt alts. De fet, la part central d'aquest sostre fa com uns 8 metres, de perímetre fa 10 per 20, gairebé, 10 per 20, o sigui, l'espai central és bastant gran, són uns 200 metres quadrats. Bastant diàfan, no? Molt diàfan. Els finestrals són originals. Les fotografies, de fet, ho demostren també, que els finestrals són els originals. Les estructures de les boles aquestes també, de fet, les boles aquestes de les llums són patrimonials. Les de dins del centre, més aviat les de fora. Les de dins
són un apanyo, però com que abans hi eren i patrimoni de l'Ajuntament ha de preservar, no? Quan arregla edificis, doncs preval el criteri de patrimoni. Estructura patrimonial també ho és el sostre, llavors a les imatges antigues que tenim del restaurant, el sostre estava tapat, hi havia un fals sostre. Suposo que quan el van reformar, doncs van decidir que el sostre s'havia de veure i, evidentment, és que és la joia de la corona, no? Perquè és un sostre preciós fet de totxana vista i l'estructura metàl·lica que sustenta les bigues. Aquí on estan els miralls ara, que els utilitzem per fer els tallers de ball, bàsicament, al darrere hi ha les 3 arcades que abans eren que es veia la via. I tot això era un tancat com si hi hagués un jardinet. Però bueno, de tot això ho sabem per les imatges, No queda cap vestigi ja de tot això. Hem començat aquesta conversa asseguts al voltant d'una taula i ara ens hem aixecat perquè justament en el moment en què estem enregistrant aquest podcast esteu recordant precisament els orígens de l'edifici, esteu fent una exposició, una mica que he volgut ensenyar. Doncs volem ensenyar el títol, que és Memòria a 2 temps. Els 2 temps representa el passat que és des de la construcció i els inicis, i l'altre segon temps és l'actual, i veure, doncs, fer una comparativa i veure que l'edifici no ha canviat tant, sinó que el que va canviant és l'entorn, no? Amb ells és un barri també de construcció molt dels anys 60, aquest edifici ja hi era, i hem volgut com fer un recorregut a través de la història que ens pertoca més com a edifici. L'inici és aquesta fotografia, que la tenim acollida en el centre des de fa molts anys, molts. Veiem la porta principal del centre, que posa Restaurant Eléctrico en castellà, i no els he comptat mai, però deuen d'haver com, no sé, una 50ena d'homes. Tots homes, no hi ha ni una sola dona, ni una. Van tots vestits amb traje... No diria de diumenges, perquè he trobat una altra foto que sí que són la del diumenge. Però vaja, moltes corbates, però són molta corbata, i si veieu hi ha un indicador que sí que ens fan pensar que no són els jefes, perquè no porten barret. Llavors, com que no porten barret i el barret era una distinció de l'època, llavors a partir d'aquí vam entendre que potser aquests eren els treballadors. Però no treballadors del restaurant? No, no del restaurant. Ara us explico una miqueta també la història. Resulta que aquesta imatge la tenim aquí del centre, ningú dels que estem treballant aquí sap quan va arribar, però sí que està dedicada al centre, és a dir, aquí posa foto cedida per Miguel Macià Martí al centre cívic l'Elèctric. Això és el que veiem d'entrada en el marc. Al darrere veiem també qui el va restaurar, en els anys 90, em sembla que es va restaurar, i dins d'aquesta fotografia hi ha una dedicatòria que posa els meus socis de la Societat de Vigilants i Suplents La Permanent en prova d'agraïment, UB.Burgalla, 27 d'octubre del 1921. Jo quan vaig venir a treballar i vaig veure aquesta imatge vaig dir, a partir d'aquí hem de fer alguna cosa amb la imatge, amb la història del centre, amb alguna cosa, no? Buscar qui era l'UB.Burgalla i què era la Societat de Vigilants i Suplents La Permanent. Llavors, estirant també del fil i mirant arxius i tal, vaig arribar a descobrir que la Societat de Vigilants i Suplents, La Permanent, era com una mena de Prosegur de l'època. És a dir, que aquests són els vigilants de les obres, del tren, dels espais, del bosc, de les obres que s'estaven ampliant, perquè per llavors, pel 21, ja s'estava fent la línia cap a Vallès, perquè si no acabava aquí la línia dels ferrocarrils. I suposo que aquesta foto hauria ser dels treballadors. Però Déu-n'hi-do, n'hi ha com 60 o així. El dinar de Nadal dels treballadors. El dinar de Nadal. Doncs, 27 d'octubre, però potser la foto no coincideix amb la data, no?
Jo Qui crec sap? que sí, qui sap, Escolta'm, Sergi, és que tots són misteris. misteris. Enigmes, misteris... De veritat. Haureu de tornar d'aquí un any, quan mirem tot això. Clar, volem les solucions. Escolta'm, Núria, explica'ns una mica com està pensada aquesta mostra, perquè veig una maleta també aquí a l'esquerra. Mira, al final és una mica un espai on pots veure unes imatges que pengen, no? Que són els nostres expositors, però a vegades com que també li volem posar salseo, no? A les exposicions, doncs l'única manera de posar-los salseo és fer com a part o alguna història més. No? I aquí el que vam pensar va ser, doncs, evidentment, exposar aquesta preciosa fotografia que tenim i tot el contingut i tota la documentació que jo, fent l'exposició, vam anar trobant, no? Que seria, doncs, la maleta simbolitza una mica, doncs, el procés, no?, de construcció d'aquest barri, doncs ha sigut un barri molt migrat, des dels anys 60, la maleta no és antiga del 1920, és dels anys 60. A dins de la maleta estan totes les imatges que no han tingut al final representació a l'exposició, però les he deixat també perquè hi pugui la gent consultar-les, i a partir d'aquí he posat també això, que és de l'arxiu de Sarrià hem trobat els documents d'obres de l'elèctric, per això sabia tot el del 1912 fins al 18, que van estar lluitant per uns permisos d'obra, i també en el seu moment vam trobar aquest article, un article d'opinió, escrit per Gaziel, pseudònim d'Agustí Calvet i Pasqual, escriptor i periodista català. Doncs aquest periodista escrivia en el seu moment que li semblava una barbàrie tenir un parc d'atraccions al costat d'un restaurant on ell venia a descansar, a menjar un arrosset i a poc més que a sentir els ocells, no? I que li semblava una barbaritat. Llavors va escriure aquest article i és molt curiós de llegir la mentalitat que tenien, no?, de l'època. Els semblava molt americà tot plegat, que també em va sorprendre que fos un concepte per ells com molt americà. Estem parlant de 1921, mira, 8 de juny del 1921. Llavors, tot aquest espai és diguem que el que no formaria part de les exposicions perquè la gent es posi una miqueta més amb sintonia, no?, amb el que era l'equipament. Hem vist el que seria la primera part de la mostra, una mostra que tindrà versió virtual, oi? Sí, suposo que estarà penjada a la web de l'equipament del Centre Cívic L'Elèctric, només que ho posin en el Google i es fa la recerca, i probablement també al YouTube. La idea és de YouTube. Deien que la primera part és aquesta més d'objectes, per dir-ho d'alguna manera, amb l'article, la maleta, aquesta gran fotografia, i aquí hi ha una segona part una mica amb el recorregut històric a partir de les imatges, oi? Exacte. I en comparació amb com estan ara. És a dir, aquestes dues fotos d'aquí el que compara és... Això és l'estació, es busca l'angle d'on van fer aquesta fotografia, jo hi vaig plantar el trípode i què és el que hi trobo. Doncs ara mateix el que hi trobo plantant el trípode en el mateix lloc més o menys, hi trobo vegetació. No? Llavors, aquest és el temps actual, aquest és el temps passat. Aquest, per exemple, veus la foto aquesta, que jo la tenia a la mà, busca l'angle de com es va fer aquesta fotografia d'aquí. I què hi trobem? Doncs, bueno, l'edifici està igual, però la vegetació ha anat creixent. Aquests són els espais interiors. La de dalt de tot és la imatge de com tenien les taules del restaurant i del bar aquí a l'exterior, que és la porta principal del centre. Les cuines, que actualment són els magatzems, d'on guardem les coses, i tinc la idea romàntica no contrastada, t'ho dic perquè sí que és important, que creiem que les rajoles són les originals, saps? Les rajoles que trobem dins dels magatzems són les originals de la cuina, però això no t'ho puc certificar perquè no ho hem fet. I la imatge de la tercera és com era el restaurant. Era un restaurant bastant grandet, bastantes taules, molt de personal, hi ha com unes 15 persones a la imatge treballant, amb el bar, la barra, bueno... I la imatge de la de sota, bueno, hi ha un pont
és el centre, que és exactament igual que ara, amb un pont que ja no existeix i la riera. La riera segueix existint, el pont ja no hi és. Paisatge nevat, per cert, Paisatge nevat, sí. És de les nevades del 1917, això sí que ho puc constatar. I a partir d'aquí ja era una mica, doncs, a partir dels 80, que és el que tenim, no? La inauguració amb Pasqual Maragall, aquesta és una imatge del centre als anys 80, que està exactament igual. Això és el que us comentava abans, de les lluites veïnals, no? De que les associacions de propietaris de Vallvidrera, de Rectoret i Mas Guimbau, van reclamar aquest espai i es va aconseguir. Mireu, aquesta és un altre tipus de fotografia, perquè ho vaig voler enllaçar amb que fa 2 anys, en el 2022, vam fer una exposició on homenatjàvem una mica la gent que venia, no, al centre. Llavors vam fer fotografies del grup de gent gran, del grup de joves i del grup d'infància. I els he volgut tornar a treure perquè sense ells tot això no té sentit, no? O sigui, el relat no s'explica sense l'ús dels veïns. De fet, és la continuïtat, no? És la continuïtat. Sense aquesta continuïtat no hi hauria equipament ni hi hauria res, no? Descobrint Collserola, un podcast, quilòmetre zero, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Xariot. Si no vaig equivocat, les Planes pertany a Barcelona, però també tenim les Planes que pertany a Sant Cugat. Aleshores, això, a vosaltres com us afecta? Teniu alguna percepció? Els veïns dels masos ho noten, ho perceben diferent si són d'un costat o de l'altre de la frontera? Sí, la veritat és que tenim gent, sobretot de Floresta Sant Cugat, i després l'altra gent que ve és de les Planes de Barcelona, no? Sí que sovint doncs, et venen i et fan preguntes i quan els hi preguntes però quin codi postal vius, no? Perquè aquí convivim amb 2 codis postals, el de les Planes, que és el 08017, el que pertanyeria a Barcelona, el districte de Sarrià a Sant Gervasi, i per l'altra banda el de Sant Cugat, que és el 08196. Llavors, la convivència d'aquests 2 codis postals a nosaltres a l'hora de fer les activitats i de participació no afecta, però sí que administrativament és una barrera perquè a vegades vols organitzar coses o vols organitzar programació amb altres espais que estan en altres llocs, és complicat. Al final acaba sent molt complicat, no? Però bueno, sí que tenim estable el grup de gent gran, és un grup de gent gran que porten els 40 anys, que venen tots els dimecres a les 4:30 de la tarda i ja estan aquí fins a les 6:30, i la resta, doncs, a part d'organitzar tallers, també organitzem concerts. Normalment els concerts és un cop al mes, els divendres a la tarda, i tenim 2 espais per menors d'edat. Un és el mini elèctric, que és per infants des dels 4 fins als 12, i després l'espai jove, que és un espai de trobada des dels 13-14 fins als 18. La vostra activitat és molt diversa. La penseu per la gent d'aquí? Us ve molta gent de fora? Qui és l'usuari tipus de l'elèctric? Doncs l'usuari tipus de l'elèctric és una dona entre 50 i 60, resident a les Planes, codi postal dels 2 que dèiem abans, tant de Barcelona com de la Floresta. Ve tant a les activitats de tallers com de la programació cultural. I estem parlant d'estadístiques, més o menys, és entre un 80 i 85% dones i entre un 20 por ahí d'homes. Els homes costa més, però això és a nivell general de tota Barcelona. Els equipaments municipals, el tema de la participació dels homes és bastant més baixa, no? I aquest és el perfil. Clar, les activitats, sobretot de programació cultural, ens venen la gent del barri, la gent més propera, perquè també venir fins aquí sembla molt lluny, però no ho és tant, saps? En realitat són 20 minuts des de la plaça Catalunya. Ens agrada Collserola.
lligat amb el que deia ara Núria, al primer capítol vam comprovar que realment són 20 minuts des de plaça Catalunya, que vam agafar aquests ferrocarrils que sentim ara mateix i ens vam presentar aquí al costat, això, en 20 i pocs minuts. I estem al vell mig de Collserola. Com us condiciona això al tipus d'activitats que feu i com busqueu activitats que quedin integrades amb el parc de Collserola? Doncs ens condiciona bastant perquè estem dins dels termes del parc. Llavors ja només amb això, per exemple, ja tenim una normativa diferent amb temes d'il·luminació. O sigui, la il·luminació nocturna ha de complir un cert barem. Ens condiciona també que hem de parlar molt amb el parc i demanar permisos per fer, per exemple, els tallers, no? I les sortides, com que són sortides on es trepitja a Collserola, s'ha de demanar permís per tal de que ells estiguin informats de que tenen grups per la muntanya, que si hi ha algun problema, doncs puguin anar a buscar-los, no? Per la resta, no és un condicionament, sinó que jo per mi que és un valor afegit, que és poder treballar amb el Departament d'Educació del Parc de Collserola, no? I a partir d'aquí, aquestes col·laboracions són on sorgeixen tots els tallers al voltant, no? del parc. El que volíem potenciar és l'ús del parc no només com oci, sinó donar una mica la visió més humanista, més de respecte, més de què estàs trepitjant, no només venir a passar un diumenge, sinó que Collserola és molt ric amb vegetació, amb fauna, amb equipaments, amb moltes coses, no? I això és el que volem fer a través de tota la programació específica del Parc de Collserola. Quin percentatge hi ha d'activitats vinculades directament amb Collserola? Activitats o tallers? Activitats o tallers, no. Bueno, tallers en fem 4 o 5, d'un total de 15, i sempre hi ha un dels tallers que està en col·laboració amb el parc, els altres no. I després tots els itineraris que fem els intentem fer amb gent que viu aquí, no? O sigui, per exemple, els itineraris de descoberta dels camins de Collserola ho fem amb el Rafa López, que és el nostre biòleg de capçalera. Està especialitzat en rèptils i li encanta anar per la muntanya explicant-nos capgrossos i coses així. Llavors, ell és qui ens descobreix tota aquesta part. Fem un taller de sons amb la Eloise Mathieu, que és un taller compartit amb el Parc de Collserola. Fem també tallers de meteorologia amb l'Alfons Puertas de l'Observatori Fabra. Fem també astronomia amb un col·laborador que també treballa a l'Observatori Fabra, d'ornitologia, que també els fem amb el Sergi Sales, que és una eminència en temes d'ornitologia. Llavors aquest és el vincle també amb el territori. De fet, volem donar a conèixer el valor afegit de tot aquest territori. I ens pertoca, crec, a nosaltres perquè hi estem dins, no? Que a vegades també quan veiem grups que venen d'algun altre espai o d'algun altre, sempre pensem, ens tocaria a nosaltres, no?, fer això, però com que som petits, benvinguts siguin. Què et suposa tu treballar en un entorn com aquest? Doncs a mi em sembla un privilegi, saps, això? Jo al principi, quan vaig venir aquí, vaig pensar, ostres, agafar els ferrocarrils no era el meu transport habitual, o sigui, moc més en bus o en metro, però realment, si els ferrocarrils funcionen superbé i és baixar dels ferrocarrils, ja estem aquí. Però clar, de cop, totes les estacions són una meravella. És a dir, la primavera perquè tens una explosió de verd que no la trobes enlloc. La tardor perquè veure com es van canviant els colors cada cop que surts dels ferrocarrils, i és que va per qüestió de dies. O sigui, dilluns ho veus d'una manera i el divendres de cop ja tens els arbres sense fulles. Bueno, és molt bonic. També us he de dir que a l'hivern, quan a Barcelona plou i la previsió és que nevi, aquí acaba nevant. Llavors nosaltres vivim la neu aquí, no? I hem sortit amb nanos a agafar neu, no? Que això a Barcelona no es veu. O sigui que sí, l'entorn és un privilegi. És un privilegi. També trobes animals de tot tipus, no? Amb els porcs senglars, doncs, ara ja s'està arreglant el tema, però va haver una època que era sortir i cada dia et trobaves porcs senglars de camí cap als ferrocarrils, no? La veritat és que és un privilegi, sí, sí. Ja som al final, Sergi. La veritat és que és un capítol aquest, jo crec que bastant sorprenent,
per les coses que ens ha explicat la Núria, més enllà de l'assassinat del cuiner. I bé, jo crec que ens han vingut ganes de saber-ne més de l'Elèctric, oi? Sí, és un lloc carregat d'història. Animem a qualsevol persona que ens escolti, si té imatges o alguna referència que ens la pugui fer arribar a nosaltres a través del correu electrònic d'info@descobrimcoixarola.cat o que es posin directament en contacte amb el centre cívic per fer arribar qualsevol documentació històrica de l'edifici. I queden moltes coses per descobrir a Collserola, però també aquí al centre cívic. Ha sigut molt interessant avui també, com són molt interessants molts dels tallers que proposen des del centre cívic, que seguiu-vos a xarxes i mireu la programació perquè fan coses molt xules i poc més. Sí, una novetat, una cosa que sí que hem de comentar, Sergi, ho dèiem l'altre dia, i és que ara qui ens escolti té la possibilitat de deixar comentaris a Spotify, oi que sí? Exacte, que ens deixin algun comentari que ens el mirarem amb molt de carinyo i, com diem sempre, animem a tothom que comparteixi el capítol per que arribi al Descobrint Collserola al màxim de gent possible. Núria Cuaté, ha estat un plaer, moltes gràcies per rebre'ns i fins aviat. Gràcies a vosaltres per venir. Sergi Garcia, fins Pere Andreu Geriot, a la propera. ens veiem a la propera. Descobrint Collserola.